Bé, doncs, molt bon dia a totes i a tots, benvingudes i benvinguts. Moltes gràcies per ser aquí, com sabeu, en aquesta presentació de la programació de les fires d'aquest any. Aquesta és una roda de premsa doncs, que en aquestes dates sempre celebrem per explicar la programació i una mica tota l'organització d'aquestes festes, que, com sabeu, oficialment celebrem aquí sense dormir entre el 6 i el 9 de setembre, però que també, com tots sabeu, doncs, els actes comencen la primera setmana de setembre i ben bé s'allarguen fins la diada de l'11 de setembre. Començarem primer presentant el cartell d'aquest any i també el dissenyador, que en aquest cas és el Pere Ortí, que avui ens acompanya. En aquest sentit, aquest any hem seguit la línia dels últims anys, que és apostar per dissenyadors joves, d'aquí sense dormir, locals. Doncs entenem que és una bona fórmula per acompanyar-los en aquest inici, podríem dir, de carrera. I, per tant, doncs, molt contentes que aquest any qui hagi fet el disseny hagi estat el Pere. Al Servei de Cultura ens van arribar diferents obres, diferents treballs que ell havia fet. Ens va agradar molt la seva línia i, per tant, aquest any hem pensat en ell. I ara jo el convido a que, si et sembla, destapem el cartell, comencem per aquí i després ens puguis explicar una mica la línia que has seguit. Tots. Sí, se sent bé? Vale, res, doncs, bueno, primer de tot agrair a l'Ajuntament per la confiança, crec que és una molt bona iniciativa i, bueno, és per mi tot un honor poder, bueno, haver pogut dissenyar el terreny del meu poble i poder fer una tasca que ja han realitzat gent com la Maria Albiol, que és una companya que sempre he tingut a l'escola, el Jesús, que també va fer el cartell del 2019, que va ser, bueno, un professor de la universitat, la Marc, que és aquí present. I, bueno, per mi un honor haver pogut fer aquesta tasca. Bueno, una de les premisses que tenia per fer la il·lustració del cartell era, doncs, volia fer alguna cosa molt dinàmic, alguna cosa molt festiu. I, bueno, i després, doncs, fer una mica d'investigació sobre la festa i tal, doncs sí que he volgut tenir un enfocament bastant dirigit al que seria l'origen de la festa, que seria la barema, i l'he volgut fer força protagonista amb els nostres elements i bueno, doncs, després d'una pluja d'idees i selecció dels elements, doncs, he volgut representar una mica els més importants, els més representatius del ball, bueno, del tafoc, els balls tradicionals, i bueno, fent el centre de la imatge dels pagesos, que seria una mica com el protagonisme de la barema. Després tenim els balls de foc, la filoxera i per part dels diàlegs amb el refum, doncs, novament, que és la bèstia. Crec que era important també donar-li el seu espai en una imatge, doncs, com aquesta, promocional de cartell. I bé, després també, doncs, he explicat algun petit detall dels balls populars. Tenim el Fal de les Gitanes. És un cartell que està bastant inspirat en el cartellisme modernista. Tenim molts referents, com Ramon Casas, que han fet molts cartells per Cava i per les nostres terres. He intentat com agafar una mica una composició inspirada en els cartells modernistes i bé, doncs, aquest seria una mica el resultat que ha sortit de tot això i espero que t'agradi a tothom i que sigui acceptat i recordat tal com el recordaré jo, segur, molt d'estim. I espera. Bé, ara si entrem, si us sembla, en tot el que és més detall de la programació i de la dinàmica de les fires d'aquest any. D'entrada dic que per entendre una mica
la programació de les fires d'enguany. Crec que hem de tenir clar que aquest any les fires cauen en cap de setmana, uns dels dies cauen en cap de setmana, i per tant això sempre implica doncs, un plus, un afegit a l'hora de definir la programació i tots els actes que s'aniran succeint. De fet, les fires ja sempre, dins del que és el calendari cultural i festiu de Sant Sadurní, són, crec, les dates més importants i més rellevants a tots els nivells, no? A nivell econòmic, logístic, també d'afluència de públic, i per tant, quan cauen en cap de setmana, això doncs, es multiplica i per tant hem de ser encara més exigents a l'hora de programar, perquè això implica, doncs, com deia, molta més afluència de públic, moltes més franges horàries a l'hora de programar i al final doncs, de fer sortir la gent al carrer, que és el que busquem, no? A través de la cultura, doncs, construir aquesta ciutadania, teixir aquest vincle i que la gent doncs, comparteixi aquests dies de festa al carrer a través de la cultura i compartim doncs, aquests dies festius amb la cultura i tota la programació. Si mirem enrere i comparem les fires d'aquest any amb les últimes que hem anat celebrant, podem dir que els últims anys venim d'uns temps de canvis, hem fet molts canvis a nivell de programació, d'escenaris, d'ubicacions, de formats. Aquest any podem dir que no es tracta d'un any de canvis molt grans, no hi ha un canvi de dinàmica ni de rumb molt marcat, però sí que hi ha petites modificacions que van encaminades a seguir polint i a seguir millorant aquestes fires dels últims anys i al final van encaminats aquests canvis a fer unes fires per tothom. Sí que la línia que volem seguir doncs, és que tothom pugui trobar el seu espai i els seus actes i que tothom trobi doncs, diferents actes del seu gust. En aquest sentit, aquest any hem tingut en compte especialment tres franges d'edat, podríem dir. La primera és el públic jove. En aquest sentit, dic que aquest és el sector, diguem, a dia d'avui més mobilitzat i més representat a la comissió de festes i, per tant, això es nota a l'hora de programar. Però també hem volgut tenir molt en compte tot aquell públic que és més adult i que, per tant, ja no busca no, tant aquests concerts de nit i de mes de festa, però que sí que busquen un altre tipus d'espectacles i aquest any doncs, hem fet una aposta en aquest sentit que ara a continuació explicaré i que crec doncs, que va molt encaminat a aquest tipus de públic i a la demanda també que ens feien arribar. I també, com sempre, el públic familiar és un públic que es té molt en compte a la programació, tot i que els últims anys, amb l'avançament del calendari escolar, és una mica més complicat el tema dels horaris i els espectacles que fèiem al matí ja no els podem fer, però sí que seguim buscant horaris estratègics, podríem dir, sobretot amb el cap de setmana per tenir en compte aquest públic. Tot això ens ha portat a tancar aquest any una programació que està al voltant de la cinquantena d'actes organitzats pròpiament per l'Ajuntament, però que evidentment això, aquest número doncs, creix molt més tenint en compte doncs, tots els actes que s'organitzen també amb les entitats. La programació no entraré a detallar-la dia per dia, perquè això us ho tindreu, us ho enviarem, però sí que m'agradaria destacar les principals línies que hem seguit, les novetats i les apostes més grans. En primer lloc, pel que fa als concerts de nit, i que a vegades doncs, és el que més expectativa crea dels grups que vindran aquest any, per destacar-ne alguns, tindrem la nit del dia 8, Hyudahara, la nit del 9, Mishima, i amb el mestissatge, la senyora Tomasa. I també fem una aposta clara per la feminització dels escenaris. Això és una aposta que ja es fa durant tot l'any i per tant doncs, també per fires ho fem, perquè són els dies, com deia, de més públic. I aquest any doncs, tindrem les que faltaven, la nit del 7, Pupiles, la nit del 9, les Balcan també amb el mestissatge i les Anxovetes, que seran el grup de les Avenides. També com a segona línia d'aposta clara és el talent local, els grups locals, col·laborar amb entitats del municipi. Els últims anys ja ho hem vingut fent i doncs són espectacles que al final funcionen molt bé i aquest any apostem per Hashtag, la nit del 8, que és un grup que està assajant a Can Mas de la Riera amb els grups d'assaig
municipal i per tant també enteníem que tenia tot el sentit que un d'aquests grups estigués representat al cartell de fires. Seguim col·laborant també amb la Casa Valldeperes, que vam començar l'any passat amb un taller de terrisseria. Tindrem l'exposició del grup de pintura, expressió i color, que també és un grup local, i també tindrem el concert presentant el seu últim disc, l'Anna Roig. L'Anna Roig presentarà el seu últim disc el dia 11. Ja amb aquest concert de l'Anna Roig, abans per seients amb cadires. Aquest any podem dir que hem creat una franja nova de programació que són els concerts al vespre, cap a les 7 del vespre, al pavelló de l'Ateneu. Aquests concerts, com deia, són amb seient, amb entrada, i clar, podríem dir que se suma el concert de l'Anna Roig amb el concert de l'Orquestra Montgrins, que ja veníem fent també, i aquest any també el concert de l'Alberto. Aquests tres concerts són els únics que seran amb entrada. El dels Montgrins seran 5 euros i el de l'Anna Roig i el de l'Albert Pla seran 6 euros respectivament, però la gent que tregui les entrades per tots dos ho podrà fer per 10 euros. També com una altra novetat, i això ho hem fet a proposta de la Comissió de Festes, és incorporar la Sidral Brass Band, que és una xaranga que tothom coneix d'aquí del Penedès i que actuaran just després de l'escampada de Filoxereta del dia 7, buscant precisament que tot el públic de l'escampada que ho vulgui pugui anar fins a la zona del concert amb xaranga i per fer-ho doncs, tot una mica més amenitzat. També com a cinquena línia destacar el paper de les entitats que, com deia, són imprescindibles per construir tota aquesta programació i aquest any sumem una nova activitat de la mà dels tabalots a iniciativa seva, que és el Corredols. Seguint una mica la dinàmica d'un doncs, Correbars, doncs això és una tabalada en horari de tarda pels nens, on els nens doncs, poden anar a buscar el berenar i qui col·labora són les pastisseries del poble. I també com a última línia destacada, això no és una novetat, és una recuperació respecte a l'any passat, que és que tornem a recuperar un espai molt concorregut dels anys anteriors, que l'any passat no hi va ser, que és la Fira dels Menjars del Món. Tornarem a tenir aquesta fira, això sí, amb una nova ubicació. Que ara, si us sembla, entro a explicar una mica les ubicacions i els espais que tindrem, perquè hi ha algun canvi. El primer espai serà el Parc de la Rambla, a la Bòbila, on hi haurà l'escenari dels dies 6 i 7, dies i mig, del 6 i el 7 de setembre. A l'esplanada del CAP l'escenari estarà, hi haurà els concerts del dia 8, del dia 9 i del dia 10. Al Parc Lluís Companys hi haurà ubicada precisament la Fira dels Menjars del Món i també a la zona del carrer Alacant entre el carrer Barcelona. Sí, també hi haurà la Fira d'Atraccions. Això serien com a primer dibuix, no? Primer esbós de les ubicacions i de la programació i a partir d'aquí també som conscients que hi ha diferents qüestions que poden afectar els actes programats aquest any. Amb les fires encara no ens ha passat, sí que va passar en barris que pel context de sequera, d'episodis de calor intensa, de risc d'incendi, doncs, per barris, algun any hem hagut de fer alguna modificació en relació als actes amb foc i amb aigua. I en aquest sentit, no vol dir que això ens hagi de passar per fires, però sí que és un escenari que sabem que pot passar, veient l'experiència que hem tingut i, per tant, en aquest sentit, dir que estarem atents doncs, als canvis i al pla que s'activi en tot moment el mes de setembre. I dit això, també ens agradaria destacar que aquest any busquem molt fer unes fires accessibles, unes fires per tothom. Els últims anys ja s'han vingut prenent mesures d'aquest tipus, com és el cas doncs, que el pregó de fires, per exemple, sempre hi ha transcripció en directe per a les persones sordes, però sí que aquest any ens agradaria fer també una mica un pas endavant amb tots aquests aspectes i hem pres diferents mesures en aquest sentit.
Pel que fa als actes on hi hagi cadires, es farà una reserva especial per persones amb mobilitat reduïda perquè puguin, per poder-los fer més fàcil l'estada al concert. També habilitarem zones d'aparcament per persones amb mobilitat reduïda, que seran zones temporals i exclusives per les zones dels concerts. També, si es generen cues, el que farem és que les persones que ho necessitin, sobretot estem pensant en persones amb trastorn de l'espectre autista, intentarem que quan tinguin dificultats per mantenir la cua podran accedir als espectacles sense esperar. I també mantenim l'eliminació temporal de música i de llums intenses a la zona de les atraccions cada dia durant una franja horària, també per a les persones que volen accedir, volen utilitzar aquest espai, però que necessiten un entorn molt més tranquil, sense música i sense llums. I també seguim apostant, evidentment, per fer unes fires més sostenibles. Com sempre, hi haurà gots reutilitzables i retornables, però també farem i estem fent, de fet, una campanya perquè la gent porti el got de casa i que es pugui evitar la fiança, que no hagi de fer la cua per retornar-lo i també crear aquest nou hàbit sostenible que creiem que són petites accions, però que és important destacar-ho i posar una mica la intenció en aquestes coses. I ara, abans de passar-li la paraula a l'alcalde, pel que fa al pressupost de les fires d'aquest any, estem al voltant dels 250.000 euros i bé, dit això, també fer, com sempre fem, uns agraïments, perquè al final nosaltres ens veiem aquí, però si podem fer tot això, si Sant Sadurní té les fires que té, per tota la gent que hi ha al darrere, evidentment el Servei de Cultura, per la professionalitat impecable, l'amor que sempre hi dediquen i per ser el motor imprescindible de tots aquests actes organitzats, tots els departaments de l'Ajuntament que donen suport per poder tirar endavant les fires, la brigada, la policia local, Servei d'Igualtat, Salut, Comerç, Medi Ambient, Serveis Jurídics, Serveis Econòmics i Comunicació i Premsa, també des de l'alcaldia amb la Laia i, evidentment, a totes les entitats i a la comissió de festes, especialment per formar part de tota aquesta organització i ser una mica el primer motor amb totes aquelles reunions que es fan prèviament, tota la feina que hi ha abans, que no es veu, però que és molt important perquè avui puguem presentar aquesta programació. I ara sí, per mi va, passo la paraula a l'alcalde i després, si us sembla, fem torn de preguntes. Gràcies. Bé, bon dia a tots. Moltíssimes gràcies per assistir. És el primer any que m'estreno, no?, amb una roda de premsa de fires. N'havia fet alguna, no?, de tancament d'any. A mi em toca més aviat el paper institucional, sobretot el tema que té en relació, en aquest cas, amb el pregoner. Però sí que vull afegir un parell de coses. Primer de tot, sumar-me als agraïments que ha fet la Marta, sobretot pel que fa als serveis de la casa, no?, que fan possible aquestes fires, i sobretot també per la feina que fan les entitats Sant Sadurní. Tenim un tresor, de fet en tenim bastants, però un, que és la riquesa aquesta a nivell d'entitats culturals que fan possible que per fires, per festa major, per barris, tinguem una diversitat i una pluralitat en els actes que se celebren, i això és fruit del treball intens que fan aquestes entitats. Sí que de vegades des de l'administració els hi posem moltes dificultats administratives, però també és voluntat d'aquest govern que aquestes dificultats, no?, aquests tràmits burocràtics, cada vegada siguin els mínims possibles per tal de facilitar que puguin organitzar aquesta mena d'actes. A mi em toca parlar avui del pregoner. Després el convidarem a venir aquí, que també ens adreci unes paraules. Realment la decisió ja feia temps que estava presa. Teníem molt clar que el perfil havia de ser, com els darrers anys, una persona coneguda al poble, que estigués vinculada amb les entitats i que, a més, hagués tingut mèrits, no?, pel fet de venir, pel fet de ser pregoner. A vegades els homenatges, ara ho comentàvem a l'entrada, arriben quan aquesta persona ja no hi és, malauradament, però aquí tenim la sort que aquí a Sant Sadurní tenim moltes persones que podrien fer perfectament de pregoners. Però tenim
molt poques persones, per no dir cap, que hagi fet els mèrits que ha fet aquest pregoner, doncs, per estar avui aquí. Per mi, bueno, ja anticipo el nom, suposo que tothom ja ho sap perquè està aquí present, el pregoner d'aquest any de les Fires 2023 serà el Santi Carda. El Santi Carda, per mi, no és el Santi Carda, és el germà del Jordi. El germà, el gran, no, el mitjà del Jordi. Jo amb el Jordi som de la mateixa edat i anàvem a la classe. Però també és el fill del Pere i de la Maria. Una persona que ha estat molts anys vinculada al Noia. Els que sou encara més grans el recordareu probablement al bar de l'Ateneu, amb els seus orígens, després al restaurant que hi havia al carrer Josep Rovira, però sobretot si avui està aquí és pels mèrits esportius, no? Per la trajectòria que ha tingut durant tots aquests anys en l'esport, els esports més importants que tenim aquí a la comarca, com és l'hoquei patins. La seva trajectòria va començar al Noia Freixenet. Era Rotnegrita o era Freixenet d'aquella època? Freixenet. I després probablement devia ser dels primers esportistes que van a fer allò que en diem les Amèriques, no? Va fer el salt a Itàlia, no crec que hi hagués ningú en aquell moment que ho hagués fet, almenys aquí a Sant Sadurní no en tinc memòria, i després els seus grans èxits van arribar doncs, de la mà de l'Igualada. Però ell sí que ostenta un mèrit que no té cap esportista d'aquí al Penedès, que en aquest cas és haver assolit una medalla olímpica. El Santi té ara 55 anys i crec que és el moment doncs, que el poble doncs, li mostri el respecte, li mostri l'admiració i per aquest motiu doncs, ha estat escollit el pregoner de fires d'aquest any. En aquest sentit, li demanaria que vingués aquí i ens adrecés unes paraules i sobretot agrair-li la disponibilitat. No t'ho vas pensar massa, no? Una miqueta, lo justet. Ja tinc casaments aquell dia i no puc, no sé si podia estar-hi. Girem així una mica. Aviam, primer que tot, doncs, agrair doncs, que hagueu pensat en mi. La veritat és que jo fa 22 anys que vaig penjar els patins i pensava que poder aquí ja s'havia acabat tot, no? Sí que és veritat que el que dius, a vegades et fan reconeixements quan ja no hi ets, no? I sí que he trobat a faltar, i no ho dic amb ànim de retret, que una medalla olímpica és un títol, no títol, perquè no vam quedar primers, vam quedar segons, doncs amb tot el Penedès doncs, ningú hagués fet massa ressò. I els altres títols que han vingut doncs, venien de la mà d'un equip que no és ni de Sant Sadurní, ni del Noia, ni del Penedès. És de la Vegueria. És de la Vegueria, vale? Com tots els esportistes, quan som joves el que volem és triomfar. I quan jo tenia 16 anys vaig començar ja a debutar amb la selecció júnior, als 18 amb la Genès primer, després amb la júnior, i als 20 anys, doncs, com se'm tancaven les portes, vaig haver de marxar. Vaig marxar amb una recança que pensava que tornaria, i tornaria al cap de dos dies, i era la voluntat. Però les coses passen com passen, són les que són, i vaig estar 12 anys, una gran trajectòria dins d'un equip que m'ho va donar tot a nivell esportiu, 24 títols, es diuen ràpid, però quan amb 7 anys guanyes 6 Copes d'Europa, doncs te'n sents molt orgullós, no només del lloc on tu fas, sinó amb qui ho fas, no? Però sempre tenia aquell gossanillo de tornar a Sant Sadurní i volia acabar la meva carrera a Sant Sadurní. El que passa que les circumstàncies, les lesions, em vaig lesionar, la feina, la família, doncs em vaig decidir doncs, plegar molt d'hora, perquè avui en dia hi ha jugadors que encara estan en competició amb 40 o més de 40 anys, i jo amb 32 vaig penjar els patins. Crec que encara tenia corda, però a mi mateix m'he promès que no em volia arrossegar i que em diguessin que em retirés, sinó jo prenia la meva decisió per retirar-me jo, no? Però bueno, a tot això és anècdota, hauré d'explicar una miqueta amb el pregó doncs, qui sóc, perquè el jovent de menys de 20 anys no sap ni m'ha vist mai patinar. Hauré d'explicar una miqueta qui sóc, el que faig i els valors que t'aporta l'esport, no? I més a l'esport col·lectiu, a tots els nivells. Molts valors que realment els pots aplicar tant a la família, com a l'empresa, com amb els amics. I crec que són els valors que se m'han quedat i són els que estic aplicant a la meva vida quotidiana. No vull estendre més, només reiterar les gràcies doncs, per l'oportunitat d'obrir les fires d'enguany, de sentir-me sadurninec des del minut que vaig néixer. Jo vaig néixer a l'Hospital d'aquí Sant Sadurní,
justament hi ha poca gent, també poc dic, que va néixer a l'hospital del seu poble i això ho porto dintre i he anat sempre entrenat. I quan jugaves amb la selecció i portava sempre per fer els escalfaments la samarreta de la Filoxera, la samarreta del Covid de Sant Sadurní, em sentia sempre i m'he sentit molt orgullós del meu poble. Reitero doncs, l'agraïment perquè heu pensat en mi, espero estar a l'alçada del que és el poble i espero que les fires d'enguany siguin un èxit. Moltes gràcies, Santi. Jo vull afegir una cosa, no? Agafant una mica el fil. Nosaltres som coneguts aquí a Sant Sadurní, sobretot pel Cava, però també perquè som el bressol de moltes de les pedreres dels grans equips, no a nivell de Catalunya, sinó a nivell europeu. I el Santi, doncs, en el seu dia va ser un dels màxims exponents que vam poder, diguem, entre cometes, exportar, no?, fora de les nostres fronteres. I en aquest sentit estic convençut, doncs, que les expectatives que generen en el pregó són altes i el resultat que n'obtindrem també ho serà. Estic convençudíssim. Pues és pressió. Ja estàs acostumat a tenir pressió, no? O sigui no, que, no. En aquest sentit. A més, sí, va ser portador de la torxa. Sí, això és de les coses que per mi, personalment, em queden més internament orgullós, no? És a dir, no només que hagi jugat a les Olimpiades de Barcelona 92, com tots, la majoria que esteu aquí, uns quants no, però havíeu viscut Barcelona 92, va ser un abans i un després, no només per Sant Sadurní, que va ser subseu olímpica per dos esports, sinó per tot Catalunya, per tot un país que es va reconvertir, no? I a més de tindre el privilegi de baixar aquells, vaig agafar el relleu a la plaça Pau Casals pràcticament i vaig fer l'últim tram i vaig arribar, vaig pujar tres esgraonets que hi havia al paveter i vaig poder encendre amb la torxa, que encara la tinc, amb la torxa poder encendre el paveter de Sant Sadurní, és un orgull d'aquests que no era ni conscient del que estava fent, perquè la multitud de gent que hi havia en una plaça de l'Ajuntament molt diferent del com és ara, i aglutinada que amb tots els nens que baixaven patinant, amb molta canalla, que ara són molt grans i ho recordaran, baixaven patinant al costat meu i jo portant la torxa, no? Això és un orgull d'aquests que et dic, que moltes vegades és que em falten les imatges, que abans no hi havia mòbil, ni no podíem fer tants vídeos, ni apenes tinc fotos, i és de les coses que m'agradaria tornar a reviure i a veure. I com a anècdota, em van estar a fer un reportatge, que un dia un amic meu que se'n va anar a Tailàndia em va dir, t'he vist per la tele. I dic, hòstia, què dius? I diu, sí, diu, feien les anècdotes per la BBC, feien les anècdotes de les Olimpiades de Barcelona 92. Era l'esportista que tenia la seu olímpica més a la vora de casa seva. Com sabeu, vivia al restaurant i van gravar baixant les escales i traspassant el carrer i pujant les escales del pavelló. I dius, hòstia, les curiositats que et donava unes olimpiades, no? I clar, és que només havia de traspassar i això era molt orgull. A més, vam poder arribar, no, nosaltres no vam fer nit a la Vila Olímpica. La primera fase la vam jugar aquí a Sant Sadurní, fèiem nit a Vilafranca, la segona fase vam jugar a Reus, fèiem nit a Salou, però vam anar alguna vegada a la Villa Olímpica. I allà em vaig trobar un dia el Michael Jordan, no? I dic, hòstia, aquest... Vaig tindre l'orgull de també fer, doncs, el dia de la inauguració, el dia 25 de juliol del 92, vam fer la inauguració, ens vam posar una bandera olímpica sobre tots els esportistes que estàvem a sota i allà estàvem doncs, rodejats d'esportistes i tal, no? I això és una cosa que et queda com orgull que dius, fa. Jo crec que he sigut un privilegiat en aquest sentit de poder-ho viure, malgrat no haguéssim aconseguit l'or, ens vam quedar amb una plata, però jo hagués firmat abans de començar, perquè només participar-hi, perquè a més és esport d'exhibició, no tornarà a ser mai, crec que no tornarà a ser mai més, ojalà sí, però no tornarà a ser mai més esport olímpic, perquè via el Samaranch, que havia jugat a hockey, va decidir que Barcelona tingués esport d'exhibició, però no reunim la quantitat de federacions que requereix per ser olímpic. I per això es va quedar doncs, en el tintero i va ser esport d'exhibició, tot que computava. I a més doncs, vam tindre el mateix privilegi, la mateixa roba, els mateixos premis que qualsevol altre tipus d'esport. Ningú recorda que el Samaranch també va portar la torxa aquí a Sant Sadurní, tothom se'n recorda d'ell. Samaranch també va fer un tram del recorregut aquí. Bé, si us sembla i obrim la roda de preguntes.
Està tot clar? Que bé que ho has explicat. Acabem, doncs, agraïm-vos la vostra assistència, demanant a tots els veïns i veïnes de Sant Sadurní que gaudeixin de les fires, sobretot, amb alegria, fent comunitat i amb civisme i tenint en compte que són uns dies de festa, que hi haurà concerts, que a vegades els horaris no permeten doncs, que tinguem el descans, però són 4 dies a l'any, gaudim-ho, passem-ho bé i l'any que ve més. Moltes gràcies.